Bom dia a todos, já somos na Catalina, para sempre me deu na Catalina, conta contas. Claro, conta contas, porque sou meio feina, as conta contas. E agora vos contaré um conto. Para basta começar a contar um conto, s'han de fer quatre coses molt ben fetes. La primera cosa, segur que la sabeu. La primera cosa és que hem de fer silenci. I com el farem en aquest silenci? El podem fer amb la boca badada o amb la boca tancada? Podem fer com els peixos. Perquè els peixos, de vegades amb la boca badada i altres vegades amb la boca tancada, sempre fan molt de silenci. Sempre la tenen silenciosa. O sigui, cara vosaltres, boca de peix. La segona cosa que heu de fer és tenir els ulls ben oberts, ben oberts, ben oberts, ben badats, ben badats, com si fossi un mussol. Perquè de tots els ocells, el mussol és el que sempre té els ulls més badats, més badats. I quan canta, canta així. Que no l'ho entens? És que ell diu tot, però ho diu el Mussolí i vol dir que ho ha de veure tot, tot i tot. L'altra cosa que heu de fer és que heu de tenir les orelles ben obertes, ben obertes, ben obertes, ben desembossades, a punt per escoltar. I la darrera cosa, i també ben important, és que heu de tenir el culet ben asseguda, ben asseguda, ben assegudat i que no s'arremeni tot l'estel. Si sabeu fer aquestes quatre coses, jo vos començaré a contar un conte. Vos agrada escoltar contes? Feis cara que sí, que vos agrada molt escoltar-ne. I ara vos ne contaré un que va escriure l'Elisabetta Baià. Es diu El País de la Música. Hi havia una vegada un príncep que vivia a un país que tenia de tot, però aquell príncep trobava que el seu país era molt avorrit. Trobava que la gent era avorrida, que els animalons eren avorrits, que les feines eren avorrides i que estava cansat i avorrit de viure en aquell país. Va decidir que pujaria dalt del seu cavall i tacatac, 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 aniria a cercar un altre país que fos d'una altra manera ben diferent. I dit i fet, va preparar el seu cavall i va pujar damunt i tacatat, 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 va seguir camí. Al cap d'un quant de dies de cavalcar, va veure un país que li va aparèixer molt eixerit, molt eixerit. Les cases eren netes i endreçades. Hi havia moltes de flors per tot i pareixia un país molt, molt bonic. S'hi va acostar, tot encuriosit. Però quan va arribar i va passar per un carrer, va veure que la gent plorava. Ploraven de plorar, ploraven però ben fort. Les dones ploraven, els homes també ploraven, els nens ploraven. I heu de creure i pensar que els cans i els moixos i els gorrions que volaven pel cel també ploraven. I aquell príncep va demanar: bona gent, i com així plorau? Per què plorau? Què és aquesta tristor? I tothom li va dir: no ho sé, mam, aquí sempre hem plorat, plorant tot el dia, de matí a hora baixa, i ploram, i ploram, i tot plorant, però no sabem per què. Però no sabeu per què plorau? No, hem plorat tota la vida. I aquell príncep va trobar que un país tan trist i plorador no li convenia gens ni mica. Va pujar dalt del seu cavall i tacatac, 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 va seguir camí, fins que va arribar a un altre país, que vist de lluny també li va agradar molt. Les cases eren vermelles i tenien les teulades en punta i un bon jardins ben arreglats. I s'hi va acostar i quan va arribar a la plaça va veure que tothom reia. Va dir: aquí m'agrada, aquí estan contents. Les dones, ha, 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 reien a cacabals. I els homes, ho, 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 ja ho crec. I els nens,
I les nines. I tothom riu que te riu, es can reen hermosos, els galls i les gallines també reen, i el rei, el príncep, perdona, ho va voler saber, perquè reen tant, i ho va demanar, de que estàu tan contents, perquè reis, no, no ho sabem, reim aquí sempre un rigut, però què és aquesta alegria? Ah, no ho sé, reim, per demà dir quan mos aixecant, reim, i quan no anem a dormir, també reim, és que no me'n podem aturar de riure. I el príncep, ahir va quedar un dia o dos, però ben aviat se'n va cansar d'aquell riure sense saber per què. I va decidir que se n'anava d'aquell país. I va pujar dalt del seu cavall i tacatat, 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 tacatat. Va córrer, cans i muntanyes i camins i boscos i cruïlles, fins que va arribar a un país que de lluny també era net, polit i endreçat. No sabia si ja reien o ploraven, però quan s'hi va acostar va sentir una música. Una música que li arribava suau, suau a les seves orelles. I quan s'hi va acostar més va veure que tot en aquell país feia música. I no sabien de on sortia, però tot era una música que harmonitzava i que sonava bé a les dones quan caminaven. Feien música. Els homes també, quan caminaven, quan corrien, feien música. Els nens, quan jugaven, feien música. I els animals, quan voltaven pel carrer o s'encalçaven, feien música. Tot en aquell país feia música. Les flors i els arbres en els jardins. I tot era com una orquestra. I tota aquella orquestra se conjuntava i harmonitzava. I sonava tan bé, tan bé, que en aquell país tothom era feliç. I el príncep va pensar que ell, amb aquella música que sortia de tots els racons d'aquell país, també ho seria. I diuen que va quedar a viure en el país de la música, que era molt millor que el país de les rialles i que el país dels plors. I diuen que encara hi viu i ell és ben feliç. El que no sabeu és quin instrument toca. Conte contat, conte acabat. I el conte d'avui ja està acabat. Si voleu escoltar un altre, visiteu un altre dia la pàgina d'Anna Catalina Conte Contes. Adéu!